oxigenats! Avui parlarem d'orenetes a base de vent, des de casa d'Eduard, però també des de Matadepera. També parlarem de tòtils, de marcòlics, de bruixes, de falcons de Madagascar i de galls fes. Som-hi! Bona nit, oxigenats! Aquí em teniu amb el primer paramodèlic de l'evolució. És el tòtil, l'Elites almogàveri. És una espècie que podem trobar al Vallès molt abundantment. Quan les condicions són adequades, quan plou, els mascles surten a buscar femelles perquè elles li carreguin els ous a les potes del darrere i custodiaran aquests ous fins al moment de l'eclosió, que els portaran al punt d'aigua. D'aquesta manera s'asseguren que els predadors no es mengen aquests ous. Abans hem vist un mascle que portava els ous. Aquí tenim una femella, que són més robustes i podem veure els ous a través de la panxa. Quan tenim pluja, aigua a les punts de reproducció, podem sentir-los cantar a qualsevol època de l'any, sempre que sigui el moment adequat. El seu cant el podem confondre amb el d'un ocell, el xot. I parlant de cants, us en recordeu de la gravadora que ens va cedir Olympus? Doncs el Josep Maria, el nostre camerògraf, l'ha estat provant i crec que li ha agradat molt. Us deixo amb la seva impressió. Bona tarda, oxigenats. Ja tornem a ser aquí a parlar una miqueta de l'experiència que tenim amb aquesta mostra que ens ha deixat Olympus, d'aquesta gravadora, de la LSP4, per gravació, en aquest cas nostra, de natura. Amfibis, poden ser aus, poden ser moltes coses. Una passada. Això ho pots ficar a la butxaca, te l'emportes a tot arreu, no ocupa res, té 3 micròfons direccionals, pots tancar el zoom, té una reducció de soroll molt bona, diferents formats de gravació, etc. Total, a nosaltres ens va de conya. Per el que fem servir ens va molt bé. Inclús muntada amb la OMD, totalment recomanable per a la nostra part. Adeu, fins una altra. Avui és una nit espectacular. Està plovent una mica i mireu el que hem trobat aquí. Si us fixeu, aquest mascle té molts ous i és perquè un exemplar pot portar la posta de fins a 3 femelles. Imagineu-vos la càrrega. D'aquí ve la paraula tòtil. Tòtil, que tot t'ho carreguen. I d'arran de terra ens anem cel amunt, amb les orenetes, a l'altra banda del Vallès, a Matadepera. Nosaltres som el grup Orenetes Matadepera, som un grup de gent que ens vam unir perquè vam creure en la necessitat de voler protegir les orenetes cua blanca aquí al nostre poble, a Matadepera, i també per sensibilitzar la població en general. I des de l'any passat també ens hem unit al projecte Orenetes, que és un projecte de ciència ciutadana per comptar els nius d'orenetes que hi ha al poble. Aquest projecte de l'Institut Català d'Ornitologia consisteix en fer el cens de nius d'oreneta cua blanca en un territori en concret. Esculls el carrer o la zona del poble on aniràs a comptar i després recorres el territori, els carrers, amb els fulls que ells et proporcionen i vas comptant els nius que hi ha, els nius que estan buits, els nius que estan ocupats o els que estan en construcció o fets malbé. Participar en aquest projecte és a l'abast de tothom hi pot participar, no cal ser cap expert, poden participar famílies, grups d'amics, escoles, instituts, caus. I per últim, a la web orenetes.cat podeu trobar tota la informació del projecte, el material, com participar i també consultar les dades dels altres anys. Recordeu, tots podeu participar en el projecte Orenetes, de l'Institut Català d'Ornitologia, que comença just ara, el 15 de juny. Aquí a casa d'Eduard, a Pontós, el que hi ha són un munt de nius d'oreneta comú. Hosti, gos. I això per l'embrutir, tan senzill com enganxar un cartró a la paret i evitar que els camins s'embrutint al terra. Aquí al porxo, al taller, en obres, des d'on hem començat el programa, a l'eixida, amb algun ocupa pardalenc també. Tot un exemple de convivència en harmonia amb aquests fantàstics menjadors de mosquits alats. Les orenetes són uns fabulosos insecticides naturals, però per controlar el mosquit tigre ens hi hem d'involucrar nosaltres, i com sempre amb estratègies col·laboratives, implicant responsabilitat veïnal i individual, implicant també serveis de control de mosquits, però també tecnologia i ciència en xarxa. Anem a veure-ho. Hola amics, us vull parlar de Mosquito Alert, un projecte de ciència ciutadana per al seguiment de mosquits invasors a Europa i transmissors de malalties com el dengue, el zika o el chikungunya. Són mosquits com el mosquit tigre i altres mosquits com el mosquit de la febre groga de la mateixa família. Aquestes són fotos fetes per ciutadans. Amb aquestes fotos, validades per experts entomòlegs, podem fer mapes tan bonics com aquest, on podem veure l'evolució de la població del mosquit tigre al llarg de tot el període estival. Com podem veure, comença a la zona de la costa i va envaint al llarg de l'estiu tota la zona de l'interior de Catalunya. A Mosquito Alert calibrem les dades ciutadanes utilitzant també trampes
de mosquits tradicionals, trampes entomològiques. Aquesta és una trampa de mosquit d'adults. Veieu que utilitza un ventilador, aquí tenim el ventilador, aquí hi ha una capsuleta amb la xarxeta, i el ventilador s'endolla la corrent i fa que genera uns fluxos d'aire que fa que els mosquits quedin capturats a dintre de la trampa. Però el més important és posar-hi un esquer. Això és l'esquer. Aquest esquer es col·loca aquí i aquest esquer fa molta pudor, fa olor de suor humana, que és el que atrau els mosquits. Una altra cosa, a part de participar a Mosquito Alert amb els vostres mòbils, el que heu d'estar molt atents a casa és, després de les pluges com avui, que aquesta nit ha plogut molt, vigilar que no s'acumuli aigua en aquestes zones, perquè aquí és on la femella de mosquit tigre diposita ous i es poden sortir centenars de larves que després donaran lloc a centenars d'adults de mosquits que us picaran. Per tant, tota aquesta aigua, fora. Ja ho veieu, de ciència i recerca ciutadana en podem fer la gent normal, fins i tot des de casa o passejant pel carrer, i contribuir així al control de les espècies invasores. Però algunes espècies molt amenaçades requereixen d'estudis molt especialitzats, només a l'abast de professionals de la ciència, que sort en tenim. Anem cap al Solsonès a conèixer l'Interreg Abios, un projecte d'estudi, gestió i recerca d'hàbitats i espècies de muntanya. Hola, oxigenats! Avui, si voleu, ens podeu acompanyar que anem cap a l'alta muntanya a buscar algunes espècies de bosc molt interessants, com el gallfer, el mussol pirinenc, etc. Anem-hi! Una de les accions que contempla el projecte Abios i que hem dut a terme a les zones del Prepirineu és testar noves metodologies en el seguiment de fauna. Gravadores de sons per fer anàlisis de bioacústica, també càmeres de fototrampeig, i després també les hem comparat amb mètodes més tradicionals de seguiment d'aquestes espècies. En el cas del gallfer, per exemple, seria les visites durant la primera hora de la matinada als cantaders coneguts, o passar la nit en haids, d'amagatalls, per passar desapercebuts per la fauna. El procediment una mica és buscar en primer lloc en els cantaders coneguts on podrien estar, com podrien estar distribuïts els galls durant l'època de cant, i en base a aquest seguiment es col·loquen les càmeres i les gravadores de forma estratègica en funció d'aquesta distribució dels galls. L'avantatge que tenen és que és un mètode molt poc intrusiu, en el sentit que només s'hi va un dia, es col·loquen i al cap de 15-20 dies s'hi torna per retirar-ho. I les molèsties són mínimes. Havent acabat ja el treball de camp i havent recollit totes les càmeres i gravadores que teníem instal·lades a camp, toca revisar fotografia per fotografia, buscant en especial els mascles amb la cua oberta, perquè les cues dels mascles presenten un patró de taques característic que ens pot permetre identificar cada mascle, per així individualitzar-los i tindre'ls controlats cada un d'ells. I en el cas de les gravadores de bioacústica, prèviament nosaltres ja hem creat un reconeixedor específic per a l'espècie objectiu, busca mitjançant patrons matemàtics similituds de pautes de so, de freqüències, de durada del cant, i identifica el so objectiu. En aquest cas, per exemple, us ensenyem un sonograma de mussol pirinenc i el podeu escoltar. També aquí, per exemple, veiem el sonograma d'un mascle de gallfer. I per acabar també podem veure, havent passat el reconeixedor de becada, el sonograma del cant de la becada. Bueno, oxigenats, jo em quedo aquí revisant una miqueta més els sons i més endavant ja us anirem ensenyant els resultats. Adeu! I del Solsonès cap al Parc Natural de l'Alt Pirineu, on l'Ivan Alfonso ens explica una altra aplicació tecnològica per estudiar el gallfer. L'any 2018 es va capturar una gallina de gallfer i se li va posar un dispositiu com aquest, que té una petita placa solar i porta un GPS, un acceleròmetre i un termòmetre. Amb això podem saber on està la gallina i fins i tot quina posició del cos té. Podem veure com fa tots aquests moviments durant el mes de maig i en canvi a finals de maig ja se centra en una zona molt concreta que és la del niu. Si comparem la data en la que es posa en aquesta zona amb el sensor de moviment que té el dispositiu, veiem que a partir del 31 de maig gairebé mai ja passa del nivell 200 i vol dir que la gallina està molt quieta i sempre en la mateixa posició. El 2018 no va fer niu perquè era una gallina jove. El 2019 va fracassar al cap de 15 dies de posta i per això el 2020 li han posat una càmera, diverses càmeres de fet. Aquí posem una càmera que controla l'accés a la zona del niu per poder controlar si passen guineus, martes, senglars o gent amb gossos deixats anar, que són possibles riscos que pot tindre la gallina mentre està covant.
Una càmera que li controli la incubació i puguem saber quines pertorbacions i quines afectacions pot tindre durant aquest període tan crític pel gall-fer com és la incubació. Podeu seguir el dia a dia d'aquesta gallina que han batejat amb el nom de Nicola a través de les xarxes socials del Parc d'Alt Pirineu. L'altre dia li va passar un cabirol just a tocar i ni se'n va adonar. Esperem que li vagi bé la posta, perquè ens farem uns tips de patir. I mentre la Nicola cova en un bosc pirinenc, anem cap a la previsió naturalista d'aquesta setmana. Com sempre, amb l'edició a cura de l'Eva Colomina, amb una nova col·laboració, molt benvinguda, l'Estela Illa, perquè les plantes són molt importants pels oxigenats. Som-hi! El marcòlic és una planta que fa unes flors grans, de color rosa i molt vistoses, que està començant a florir ara i trobarem en flor fins a finals de juliol. És una planta típicament de centre Europa, de manera que a Catalunya la trobem principalment als boscos humits del nord del territori, en boscos de roure o de faig, o en pinedes de pi roig, per exemple. Tot i així, cap al sud de Catalunya, cap a les muntanyes de Prades i el Montsant, o també a la serralada litoral, la podem trobar en alguns indrets especialment ombrívols i humits, sobretot en fondals. Hola, oxigenats. Segur que molts de vosaltres aquests dies heu vist una papallona grossa, negra, amb taques blanques que fan com una banda, que després de fer un vol curt desapareix com miraculosament gràcies al seu perfecte camuflatge quan s'atura en un tronc d'un arbre o en una pedra. És la bruixa. Aquesta papallona és prou comuna a Catalunya, especialment en prats d'herba alta envoltats de bosc. Al pic de la calor desapareixen perquè entren en estivació. És a partir de finals d'agost que la tornarem a veure i és aleshores quan les femelles fan els vols d'oposició. Aquesta setmana podem veure un dels odonats més interessants de la nostra fauna, l'Espiodomyrmex ataronjat, una espècie poc comuna, de mida gran i un bonic color taronja amb uns ulls verds que destaquen molt. És una espècie que podem trobar en medis aquàtics, sobretot de la zona litoral i de la terra baixa, i és especialment destacable en les poblacions del Delta de l'Ebre i de l'Estany de Banyoles. Durant la segona meitat de juny és quan es produeixen la major part d'observacions prenupcials de falcó de la reina. Aquest rapinyaire, que no nidifica a Catalunya, cria a finals d'estiu per aprofitar la migració dels petits passeriformes de què s'alimenta. Abans, per això, visita alguns indrets del nostre país, tant de la costa com de l'interior, i ho fa a vegades en grups més o menys nombrosos. Pot aparèixer a qualsevol lloc, però és a les comarques de la costa gironines i al Solsonès on es produeixen la major part d'observacions. La cotxa cua roja és un nidificant molt escàs i localitzat a Catalunya. De fet, les úniques localitats de cria estables i regulars estaven al Montseny. Aquesta primavera, per això, s'han detectat alguns territoris nous al Port del Comte, a la Molina, a Sant Hilari de Sacalm, a Olot, a Vic o a Santa Coloma de Farners, per exemple. Bon dia, oxigenats! Aquí estem, a Trenc d'Onada. L'aigua encara està fresqueta, així que si us fa una mica de mandra posar-vos en remull, avui us presentaré unes bestioles que es cridaran l'atenció si passegem pels trencants rocosos o fins i tot pels ports. Començo per ensenyar-vos el nom científic. Se'n diuen Anemonia viridis i Actinia equina. Són uns animals que viuen fixats al fons. Són les anèmones. I hi ha gent que les pot confondre amb esponges o fins i tot amb algues. Aquests animals són nidaris, parents de coralls i meduses, i comparteixen el mateix tipus de cèl·lules urticants, els nidòcits, que poden arribar a fer molt de mal. La forma que tenen i la seva capacitat urticant els ha donat noms molt, diguem-ne, evocadors a diferents ports del nostre país. Nosaltres diem ortigues i ses de macho. Aquí en diem aurissons vermells i les ortigues aquí també en diem ortigues de mar. Nosaltres com li diem xones, perquè al posar-hi el dit et tancava el dit, de canalla, això, d'anar com anàvem a jugar, mira les roques, allà posava dir, perquè et recollia el dit, m'entens? De què se'n diuen tomata i fideus? Aquí, a les Terres de l'Ebre, les ortigues són una menja molt preuada i la seva recol·lecció està regulada. Com passa amb altres anèmones als mars tropicals, on estableixen simbiosi amb peixos pallasso, com el Nemo, el de la peli, les ortigues o fideus de mar també tenen un peix que hi té una relació privilegiada, el borret. El peix és immune als nidòcits de les anèmones i li ofereixen protecció. I ell, a canvi, la manté neta. Ja veieu, cooperar sempre és millor que competir. I ara sí, ja acabem, amb una de grossa. De moment l'estem preparant a casa d'Antoni. A veure si agafa forma i us la podem presentar al proper Oxigenats.
Mentrestant, com que ha plogut tant aquests darrers dies, us donem una setmana de pròrroga per penjar fotos amb el hashtag abelles de tota mena. Sortiu al camp, animeu-vos i oxigeneu-vos. Fins la setmana que ve, oxigenats!